welcome. How are you? Pilar Rahola. Nice to meet you. And thank you. Well, you're welcome. Thank you for defending human rights. Thank you for fighting for our political prisoners. And thank you for fighting for our minister, Clara Ponsatí. Gràcies per donar-nos a la nostra consellera Clara Ponsatí. Sí que sí. Gràcies, Pilar. Gràcies. Bona nit. Benvingut, senyor Anwar. Primer de tot, com està Clara Ponsatí? She's determined. Està decidida. Resolute. Està ben ferma. I vol lluitar per la justícia i diu que no permetrà que el govern espanyol silenciï la veu dels catalans. Vostè va ser aquí el 17 d'agost, va ser a Barcelona. De fet, es va salvar per molt poc d'aquell atemptat terrible que va haver a la Rambla de Barcelona. Com ho recorda tot allò? És la primera vegada que he tornat des de l'any passat i estava a la Universitat de Catalunya amb una conferència a la Prades i llavors vaig venir a Barcelona un dia abans per tenir una mica de temps lliure, que no en tinc massa, i va ser horrorós perquè el que recordo, i aquell dia era molt maco Barcelona i també avui, però tant avui com llavors, les Rambles representen la humanitat, representen totes les races, colors, religions, fes, sexualitat, els joves, els vells, i quan va haver-hi l'atemptat terrorista vaig prendre consciència que tant els hi fa si ets musulmà o no, si ets cristià, si ets jueu, volien atacar el centre de la humanitat, perquè és el que detesten. Per tant, quan va passar això, em van deixar en un gran estat de xoc, perquè a més podies veure els cossos. La furgoneta, quan jo estava a punt de seure a la Rambla i a menjar, en un lloc amb molta gent, i vaig decidir que feia massa calor, i recordo que el meu fill, que és aquí amb mi avui, tenia llavors 9 anys, i ell volia venir a Barcelona i es va plorar i li vaig dir, què hi vols fer? No t'hi puc portar. I em va dir, porta'm una samarreta del Barça. I recordo, molt bé, doncs vaig a buscar-la. Va ser just en aquell moment que ho va decidir. I vaig sentir el soroll, i quan em vaig girar, era un soroll on tothom va començar a córrer de manera instintiva, i jo també, i centenars de persones corrent per les Rambles. Finalment em vaig aturar al cap de 5 segons i vaig mirar, la furgoneta s'havia aturat 10 metres d'on era, i veies els cossos al costat, una dona cridant, histèrica, i vaig veure que cridava pel seu fill, que no el veia, i també un fill que estava allà cridant, dient, mama, mama, la policia que ens apartava, també un policia, també que se n'adonava, que va començar a plorar perquè havia perdut aquell nen. Va ser horrorós, però és bonic tornar ara aquí a Barcelona, volia tornar a Barcelona. Llavors no me'n vaig adonar que un any més tard, o 10 mesos més tard, acabaria representant la Clara Ponsatí, perquè llavors vaig veure que si hi ha res que es podia fer, que pogués fer des d'Escòcia, volia lluitar per la gent de Catalunya, donar-los suport i donar el meu suport incondicional. M'alegro de tornar a ser aquí i una de les primeres coses que he fet ha sigut anar a la Rambla i resar per la gent que havia perdut la vida allà, i també he estat a la catedral allà amb el meu fill, hem encès una espelma i hem resat, perquè espero que Barcelona i Catalunya mai no torni a patir això. Al cap d'aquell operatiu, el major Trapero, suposo que sap que ha estat apartat del càrrec i que ara està investigat pendent d'una causa a l'Audiència Nacional. Ho entén? És una desgràcia. Una desgràcia total. Perquè recordo com aquell dia em vaig parlar amb mitjans internacionals del Regne Unit i el que vaig dir
que la policia catalana en aquell dia eren herois i heroïnes, els serveis de bombers, d'ambulàncies, els serveis d'urgències, mentre els civils anaven en una direcció, els serveis d'urgències, els Mossos anaven en la direcció on hi havia el perill. I ells van ser herois aquell dia perquè van arriscar les seves vides, no sabien quan entraven a edificis, quan si hi hauria alguna explosió, si els dispararien, i per tant, que l'heroi del moment, que se'l tracti d'aquesta manera, quan ha dedicat la seva vida a la gent de Catalunya i ha defensat l'honor de la gent de Catalunya i s'ha presentat amb aquesta valentia i amb els seus oficials, que se'l tracti d'aquesta manera, hi ha molta gent a Escòcia que pensa que és una desgràcia. I és el pitjor possible que pot passar-li a un oficial de policia que fa un jurament per defendre a la gent i per servir a la gent i que se la tracti d'aquesta manera és el pitjor. Perquè, tal com vaig veure, al moment del referèndum van ser els únics responsables de la violència contra la gent, per sedició o rebel·lió, van ser els serveis de seguretat espanyols i la Policia Nacional Espanyola, que va utilitzar les seves porres i les seves armes contra els catalans. I quan van anar a les urnes a votar, no sabien si la gent estava votant un sí o un no, però tant els hi feia, perquè clarament, simplement eren catalans. Però no veig, en canvi, que s'estigui encausant a cap membre de la Policia Nacional, a ningú que sàpiga s'estan encausant. Però l'heroi del moment que va aturar els terroristes, aquest sí. És clar que la gent d'Escòcia realment això el commou i creu que és una desgràcia. Ara vostè torna a Catalunya en un altre moment força especial, en aquest cas polític, evidentment, que és aquesta nou intent d'investidura en què Carles Puigdemont no s'hi pot presentar. Com ho interpreta tot el que està passant en la política catalana? No voldria interferir en la política catalana perquè no em correspon a mi. Jo sóc l'advocat de la Clara Ponsatí. Ara bé, tinc molt respecte, un gran respecte per Carles Puigdemont i potser sí que faré algun comentari. Crec que el govern espanyol vol que hi hagi un govern a Catalunya, que la gent de Catalunya no s'oblidi, però sobretot que els governs europeus vegin, mira, les coses segueixen com sempre. Oblideu-vos dels presoners polítics, oblideu-vos dels exiliats, Catalunya segueix com sempre. I en cert punt, crec que el govern espanyol està preparant una trampa per a Catalunya, perquè esperen que la gent acabi frustrada i que volen que les coses segueixin i que la vida segueixi. Però l'únic responsable d'això és el govern espanyol. I no crec que els partits de Catalunya, els que han donat suport a la independència, els que volen tenir el dret a autogovernar-se, hagin de caure en aquesta trampa. És un moment perillós perquè el risc és cada cop més alt. I mentre el govern espanyol rebutgi negociar, es negui a negociar, i no cregui, jo no crec que la Generalitat o el Parlament català hagi d'entrar en aquesta trampa. I bàsicament per a Europa, Carles Puigdemont és tot una figura. I mentre sigui a Alemanya, i la gent no ha d'oblidar que a Escòcia la gent em diu podem guanyar el cas de la Clara. I llavors els dic, si guanyem el cas de la Clara per evitar-ne l'extradició, no és guanyar, és un petit pas, perquè mentre la Clara Ponsatí, el Carles Puigdemont i els altres polítics segueixin a l'exili, llavors estem perdent, perquè haurien de poder tornar a casa, a Catalunya. Haurien de poder caminar pels carrers de Barcelona i pels llocs i els pobles d'on són. I no ens n'hem d'oblidar que segueixen estant al capdavant d'aquesta independència. Vostè ha dit en alguna ocasió que Clara Ponsatí no tindria un judici just a Espanya. Per què? És evident. Quan et mires el fet que, en primer lloc,
Els ministres espanyols que s'han expressat en públic amb aquesta ràbia, que han ja pronunciat la culpabilitat d'aquestes persones, que han determinat davant dels mitjans de comunicació que aquesta gent és culpable, quan les al·legacions en el cas que portem nosaltres a Escòcia és que, precisament el que diem, és que l'estat judicial no és imparcial. I això és l'al·legació que presentem. Creiem que el sistema judicial durant molt de temps no ha estat independent i creiem que és una persecució política, no només de la Clara Ponsatí, sinó dels altres que estan a l'exili i també empresonats a Espanya. I si és una persecució política, llavors com pot ser imparcial, com pot ser justa i per què se n'haurien de fiar del sistema judicial espanyol? I a més també, quan em fixo en les 56 pàgines de l'Euroordre i on es diu que la Clara Ponsatí és culpable de rebel·lió amb violència, i repasso les 56 pàgines i dic, a veure, d'on ha recorregut a la violència, on ha recorregut a les porres, a les pistoles de goma, quan ha colpejat un policia, quan ha fet que ataquessin els policies. No, en cap lloc no apareix. I em dóna la impressió que hem acusat el govern espanyol d'utilitzar l'euroordre com a eina de repressió política. No és només silenciar la Clara i la resta de polítics, es tracta de silenciar la veu dels catalans. I ens sembla sorprenent a Escòcia, perquè nosaltres també tenim el nostre moviment independentista i vam votar, malauradament vam votar en contra de la independència, vam estar a punt, algun dia potser l'aconseguirem, però vam tenir el dret de fer-ho perquè creiem que és un dret humà. I per algun motiu el govern espanyol no dona això que es reconeix internacionalment com un dret humà. Si la gent vota que sí o que no a Catalunya, és una decisió que han de prendre els catalans, però en tots els aspectes, quan es parla d'independència, del dret de l'autodeterminació, no entenem com no pot ser altra cosa que un judici polític. I mentre sigui un judici polític, llavors pot ser no parcial i, per tant, no just. És aquest un cas de drets humans? Sí. Hem dit que temem per la seguretat de la Clara i que entenem que aquest cas es portaria davant del Tribunal Suprem. Creiem que el fet que sigui davant del Tribunal Suprem vol dir que no hi haurà dret a apel·lació i això és inacceptable. Si algú se li ha de donar una pena de 33 anys, com se l'amenaça amb ella, al final, a més tenint en compte que té 61 anys, és pràcticament una sentència de mort. I quan dic això en públic, molta gent dels comentaristes espanyols i mitjans de comunicació es fiquen amb mi i diuen no hi ha sentència de mort a Espanya. Però clar, què vol dir? Si li dius a algú que té 61 anys que es passarà 33 anys a la presó i sense dret a recórrer, és com dir el tribunal, és com esperar que el Tribunal Suprem és infal·lible. Ningú és infal·lible a banda de Déu. I el Tribunal Suprem no és Déu, però actuen com a Déu. I això d'una banda, la possibilitat de no recórrer. Una segona qüestió, el tractament de la gent que han tancat les autoritats espanyoles, on poden tenir una detenció de fins a 4 anys sense judici, en centenars de quilòmetres de les famílies, en una presó, sense pràcticament contacte amb el món exterior, sense idea de quan et presentaràs a judici. I un tercer aspecte, òbviament, és que creiem que és degradant, és un tracte absolutament inhumà i que no hi ha un judici just, és una persecució política i també, bàsicament, crec que com el govern espanyol pot garantir la seguretat dels polítics catalans en una presó de Madrid, en una presó espanyola? Perquè no pots refiar-te de la policia espanyola, vist com ha tractat els catalans. Com te'n pots refiar, doncs, llavors, dels carcellers? I si no et pots refiar dels carcellers, com pots esperar que vigilin els presoners quan hi ha un polític català allà? Per tant, hi ha preocupacions per la seva seguretat i pels drets humans, en aquest sentit. I tot això és una qüestió, per tant, de drets humans, i els drets humans, al final, acaben estant per sobre del Tribunal Suprem, perquè mentre el govern espanyol es queixa d'Alemanya i de Bèlgica, i espero que ben aviat es queixin d'Escòcia, la qüestió és que la Unió Europea va sorgir
arran de l'Holocaust, arran de Hitler, un amic de Franco, arran dels drets humans, el fet que volíem que no tornés a passar mai una cosa així a Europa. I és per això que resulta sorprenent, és per això que la gent d'Escòcia i el Regne Unit els resulta sorprenent que això estigui passant. Això no és Rússia, no és algun lloc d'Àfrica. Està passant al vell mig d'Europa i jo ho he descrit com si fos l'ombra de Franco, perquè és una mica com si Franco encara estés viu i estés dictant als serveis de seguretat, al govern, això és el que hauríeu de fer per aixafar, per silenciar la veu dels catalans. Això és un abús dels drets humans. I quan dic que veiem l'euroordre com una eina de repressió política, crec que és un intent de criminalitzar les aspiracions del poble de llibertat o del dret a votar. I quan parlo del dret a votar, hi ha molts polítics escocès que no han optat per una banda o per l'altra, però sí que saben que la gent té un dret a votar. Ho prenem com un dret humà, un dret garantit. I per a mi, jo no puc entendre de cap manera que com és que la Clara se l'acusa d'això, d'aquests dos delictes, un de rebel·lió amb violència, que m'ho demostrin. On és la violència? No ho podem veure en lloc. I l'altra és la malversació de fons públics. Doncs, segons tinc entès, ha dit el govern espanyol que no hi ha malversació. A veure si es decideixen. D'una banda diuen que sí, d'una altra el ministre d'Hisenda diu que no. Diuen, sembla que ni ells mateixos ho saben. I si no ho saben molt bé, llavors és abusar de l'euroordre, abusar dels drets humans. I crec que és una qüestió sistemàtica. Ho hem vist, per exemple, crec que van dir que volien decapitar el govern català i volen decapitar el govern català, és a dir, silenciar el poble català. I això és un abús de la llibertat, un atac a la llibertat d'expressió, un atac al dret, a la llibertat de reunió política, al dret a triar el propi destí. I en un país europeu això és horrorós, perquè quan el 1952 la Unió Europea es va formar, volia garantir que mai més tornàvem a tenir la política del feixisme al nostre carrer i que la democràcia sempre seria el primer. I no sembla que això sigui així. I és molt trist. A més, aquesta setmana el jutge Llarena ha obert la porta a rebaixar la petició de delicte de rebel·lió a sedició. I això dibuixa un panorama una mica diferent que, si li sembla, la Núria Paraire ha estudiat i ara ens explica a la pantalla gran. Núria, bona nit. Aquesta setmana el jutge Llarena ha pres diverses decisions. Una, a oferir la possibilitat que Puigdemont sigui extradit per sedició i no per rebel·lió. I una altra, per primer cop en una interlocutòria, contempla la possibilitat de rebaixar el delicte als processats. Veiem com ho feia això en aquest document, aquesta interlocutòria que hem llegit aquesta setmana. Deia que les acusacions poden acusar per sedició i també deia que no es pot excloure la conspiració per a la rebel·lió. Què vol dir això? Per què és important? Doncs perquè contempla una baixada de les penes. En el delicte de rebel·lió, la pena màxima, i sobretot amb l'agreujant de malversació, és dels 25 als 30 anys. És un delicte contra la Constitució. En el cas de la conspiració per rebel·lió, la pena màxima és de 12 anys i mig a 25 anys. I en el cas de la sedició, que no és un delicte contra la Constitució, és un delicte contra l'ordre públic, aquí la pena màxima està entre els 10 i els 15 anys. Això és el que obria la porta aquesta setmana a Llarena amb aquesta interlocutòria, una interlocutòria, aquest document, que es pot recórrer a la sala d'apel·lacions del Tribunal Suprem. I un cop sigui recorregut aquesta interlocutòria, a principis de juny es contempla que seria la data en la que la sala d'apel·lacions resoldria i, per tant, aleshores, la interlocutòria de processament de Llarena ja seria ferma. Què vol dir això? Algun cop s'ha dit que si és ferma i continuen processats per rebel·lió, els que estiguin a la presó podrien ser suspesos de càrrec públic si és que el tenen, però veurem finalment què passa. Sigui com sigui, el judici es vol que sigui a la tardor. I perquè això no es posposi, no es retardi, que el judici sigui a la tardor, què ha fet també aquesta setmana el jutge Llarena? Ha decidit dividir la causa. Els que han comparegut presencialment davant seu són els que serien jutjats a la tardor i la resta són els que estan pendents d'extradició. Així els processos d'extradició no alentirien el procediment. I en quin moment estan aquestes extradicions? A Alemanya, Puigdemont, aquesta setmana, Llarena ha enviat un
un informe al tribunal alemany dient, com dèiem, que si no és extradit per rebel·lió, doncs ofereix que pugui ser extradit per sedició. Veurem això quin recorregut té. A Suïssa, recordem, està fora de la Unió Europea, els processos d'extradició són molt més complicats i recordem que l'extradició està demanada per Rovira, però no per Anna Gabriel. Què passarà a Brussel·les la setmana que ve, dia important, dimecres, perquè Comín, Sarrén i Puig compareixen davant el jutge que ha de decidir sobre la seva extradició i ho faran després que durant aquests dies la fiscalia belga ha demanat més informació a Llarena perquè tenien dubtes sobre el delicte de rebel·lió i també el de malversació. I finalment, a Escòcia hi tenim a Clara Ponsatí. El judici de Clara Ponsatí és a finals de juliol, però la setmana que ve, dimarts, Clara Ponsatí, amb el nostre convidat, tenen una vista preliminar d'aquest judici. Què creu que acabarà passant en el cas de Clara Ponsatí? L'acabaran jutjant per sedició, per un delicte inferior? L'extradiran? Què li passarà a la seva clienta? Well, I think that I find that ridiculous. Em sembla ridícul, la veritat, perquè, com he dit abans, sembla que no s'acaben de decidir sobre el que volen i el que volen fer. Crec que és molt arrogant el govern espanyol amb el que ha fet, perquè assumeixen automàticament que els països europeus, que els han ajudat, que els han donat suport, i és una llàstima, després del referèndum, tots els van ajudar. I quan pensaven que parlant amb els seus amics enviarien a la Clara a Madrid, i no ha estat el cas. Han fracassat perquè hi ha un principi que mana i que és el de justícia i drets humans. I ara sembla que el que estan fent és encaixar aquesta peça en el puzzle. Si això no funciona, doncs provem-ne una altra. Doncs no, la cosa no va així. I els tribunals saben perfectament que no es pot fer això, que no es poden anar canviant les regles del joc per intentar que encaixis. I en segon lloc, a Escòcia no tenim el delicte de sedició ni de rebel·lió. No tenim aquests càrrecs i és una de les qüestions que presentarem. I com està molt bé, sí, de rebaixar de 12 a 25 anys, però bé, jo sóc un advocat de dret penal i els meus clients que han estat acusats, per exemple, a Escòcia de matar algú, ni tan sols allà 25 anys reben. Per tant, 25 anys per què? Per haver organitzat una votació, perquè volies que la gent tingués el dret a decidir, i aquí de nou apareix la qüestió, perquè el delicte es correspon amb la sentència. I una altra qüestió també és que, si estava tan malament, per què el govern espanyol, quan la gent es va presentar com a candidat davant de les eleccions catalanes, per què no els van prohibir llavors? Per què no els van aturar? Per què, si sabien que havien dit a la campanya electoral que volien la independència, per què ha sigut a posteriori que el govern espanyol ha optat per això? Perquè després d'haver veure el mandat de la gent, ha sigut després que han dit, ah, molt bé, invocarem l'article 155. Em sembla que estan cada cop més desesperats i estan canviant les normes del joc intencionadament. Però tant si és a Bèlgica com a Alemanya, i suposo que també a Escòcia, el sistema judicial tindrà ben present que és un intent a la desesperada per part del govern espanyol i d'aquells que actuen en el seu nom de que no els humiliïn en públic. I sembla que creuen que el dret espanyol se l'admira i se'l respecta arreu d'Europa, doncs no, ja no. Perquè la gent ara es comença a preguntar com és possible que facin això. Com és? Perquè si això passés a Escòcia, la gent diria, no pot ser que presentis uns càrrecs un dia i el següent dia ho canvies i després ho tornes a canviar. I sembla que ho estan fent així, s'han de decidir. Senyor Enguard, tenim quatre periodistes a plató, segur que volen fer-li preguntes. Vols començar tu, Neus? Sí. Després de la descripció que ha fet de com funciona la justícia a Espanya i també, en part, també el sistema policial, vostè creu que Espanya és un estat de dret? Jo crec que hi ha un estat de dret, però quan es tracta de la qüestió
de Catalunya i de la política catalana, l'estat de dret sembla que no funciona. I crec que en aquest punt la gent està confosa. Quan mira Espanya, sí, és part d'Europa, és una democràcia, té drets humans, etc. Però tot i així, sembla que, i a més així ho he dit públicament, que és l'ombra del franquisme. Perquè quan estem parlant de 6.000 agents de serveis de seguretat i de la Policia Nacional atacant a gent que és innocent, homes, dones, gent gran, gent jove, que no han fet res de dolent i recorrent a la violència, això no és estat de dret, això és abusar de l'estat de dret. I quan es té un sistema que es nega a encausar aquests oficials de policia, això és un fracàs de l'estat de dret. Aquestes coses no passen en democràcia, normalment passen en una dictadura. I tot i així, si bé a dia d'avui la Unió Europea en els darrers dies, finalment, després de 9 mesos, ha dit, investigarem, potser és massa tard, ho haurien d'haver fet el primer dia, la primera setmana, quan la gent de Catalunya estava cridant i dient, volem justícia, volem que ho investiguin, volem que Europa vingui a veure què ha passat, volem que Nacions Unides, però no ho van fer, i ara, 9 mesos més tard, potser és massa tard. Però l'estat de dret sembla que no s'aplica en el cas de Catalunya. S'aplica l'estat de dret espanyol. I no és just, perquè Catalunya té el seu propi govern i l'exemple que dono és que si demà mateix Nicola Sturgeon, la primera ministra d'Escòcia, decidís que vol una votació per la independència, si la primera ministra Theresa May enviés 7.000 membres de la policia metropolitana de Londres amb tropes a Escòcia per aporrejar, per utilitzar la violència, per utilitzar els tancs contra la gent d'Escòcia, seríem independents a les 24 hores, perquè els escocesos dirien no. Això no és estat de dret. Això és opressió, això és colonialisme, això és dictadura. Si no, com li dius el que va passar l'1 d'octubre? Voldria demanar-li quin futur veu als companys de govern de Clara Ponsatí que són en presons espanyoles. Si la justícia espanyola els condemna, si veu que tenen possibilitats apel·lant al Tribunal d'Estrasburg, i això, en qüestió d'anys, si es revisés aquesta pena, en fi, quants anys podrien trigar per sortir en llibertat? Malauradament, crec que la roda de la justícia en aquests casos avança molt lentament, però la gent d'Europa crec que és ben conscient que a cada dia que passa amb polítics catalans en la presó pateixen i tenen un risc per la seva vida, ja sigui per una malaltia o perquè no se'ls pot donar la medicació o pel risc que poden rebre dels carcellers o d'altres presoners. És un risc. O el fet, per exemple, que estigui separat de la teva família a centenars de quilòmetres, i això és una agressió als drets humans i és tortura mental. Crec que l'única manera en què aquestes persones puguin veure la justícia és o bé a Estrasburg, o bé si el govern espanyol entén que només hi ha una manera de resoldre això, i és a través d'una negociació pacífica. No és tancant a la gent per haver comès el delicte de recórrer a votar. I crec que, si se n'adonen, acabarà tenint un efecte dominó. Un rere l'altre, els països europeus acabaran adonant-se que això és inacceptable, que s'estan exposant. És com si Escòcia, sovint, és com si cada dia és una cosa nova, perquè veiem el que diuen els jutges, el que diuen els ministres espanyols, cada dia diuen una cosa nova. Alguns atacs en públic, algunes agressions. I què estan fent? No sembla que els importi. Sembla que únicament recorrin al mínim comú denominador, que és buscar vots. I llavors no parlen de corrupció. Si parlem de corrupció, parlem de corrupció al govern espanyol o de les investigacions que hi ha. Com és que hi ha aquest doble raser? Però no hi ha opció més que negociar. I crec que tal com estan les coses, la gent no pot cedir. Mentre hi hagi polítics catalans en presons espanyoles, la gent no té més remei que lluitar per això. És com una revolució pacífica per a la meitat dels catalans, però per al govern espanyol, mentre es neguin a negociar i tractin a la gent així, han de veure que no hi pot haver negociació possible. Jo crec que això ha de ser una qüestió
bàsica, essencial. Se'ls ha d'alliberar sense condicions. I no dic simplement alliberar-los però no us podeu presentar a càrrec polític perquè això seria abusar. No, se'ls ha d'alliberar i llavors poden començar les negociacions. Israel García Juez. Good night, Mr. Lawyer. Allow me to ask you some questions in Spanish. Bona nit. Permeti'm que li faci algunes preguntes en castellà. ¿Usted no sabe que dentro de la Constitución española no se puede declarar unilateralmente la independencia de un territorio? Y que es un agravante, lógicamente, cuando eres autoridad. Cuando se produce este hecho, los jueces españoles llaman a la señora Ponsatí a tomar la declaración. La señora Ponsatí escapa, digamos, de la justicia española y toma un camino que, bueno, que primero le lleva a Bélgica y después le lleva al Reino Unido. Aquí lo que se ha producido, señor abogado, yo entiendo que usted esté en su obligación de defender a su clienta, pero yo lo veo relativamente sencillo y no entiendo esas sombras de dudas, esas mezcolanzas que hace usted de una serie de cuestiones. Por cierto, en prácticamente, creo que son 3 o 4 constituciones, solo en todo el mundo se permite esta independencia. Pero a lo que voy es, su clienta ha cometido un delito y se ha escapado de la justicia española. Well, the first thing I'd say is this. Bien, en primer lloc. Això és un exemple ben clar on els membres dels mitjans de comunicació han dit ja que és culpable. Encara no ha passat per un judici. Permeti'm que acabi. Serà difícil si no el diàleg deixa que respongui. El primer que es diu és que és innocent mentre no es demostri contrari. El segon. És difícil. El govern diu que és il·legal, però hi ha molts governs que diuen coses il·legals. Als Estats Units hi va haver un temps on l'esclavatge era legal i on els negres no podien votar. I fins i tot a Escòcia hi haurà qui diu, si el govern espanyol ha dit que això és il·lícit, doncs, esclar, perquè diguin que és il·lícit no vol dir que és correcte internacionalment. Hi ha un dret humà fonamental, que és el dret a l'autodeterminació, i que està garantit en Nacions Unides. I és un dret humà fonamental. Això primer. Quan la gent decideix pel seu compte com, a través del seu govern, volen votar per la independència, s'hauria d'acceptar. El millor que hauria pogut fer el govern espanyol és permetre al poble espanyol, perquè què els espanta? I això és el que em pregunto. Si simplement haguessin permès i ajudat el poble de Catalunya a celebrar el referèndum i llavors dir d'una banda els unionistes no volem seguir a Espanya i l'altra banda diu no volem tenir un estat independent, doncs molt bé, doncs és això el que va passar al Regne Unit i de fet van guanyar els unionistes. Escòcia va votar en contra de la independència, això d'una banda. I pel que fa a la meva clienta fugint de la justícia, com pots fugir de la justícia si no hi ha justícia? L'única gent que hem vist fugir de la justícia han estat aquestes 1.000 agents de la policia i agents de la seguretat que van venir llavors a Catalunya i que van atacar la gent. Si vols parlar de justícia, llavors digue'm un sol agent de policia que estigui encausat per atacar violentament a gent que no havia fet res de malament. Ningú, cap d'ells. Quan parlem de justícia, quan veiem agents de policia que se'ls condemna únicament a 9 anys per la violació brutal d'una jove, i això se'ns diu que això no és violència, i en canvi una política que mai no ha comès un delicte, que és una professora apreciada, seleccionada arran de la seva carrera professional i que ha estat consellera, se la pot empresonar durant 33 anys? Aquí on hi ha justícia? Això no és justícia. Si vols una rèplica. Però, Israel, greu. Sí, no. Simplemente decirle que la Constitución española permite todo tipo de reformas siempre que se cumplan los cauces de la ley. Me sorprende profundamente escuchar a un jurista como usted que ponga absolutamente en tela de juicio todo un Estado de Derecho de un miembro de la Unión Europea. Pero bueno, repito, usted, en fin, está en su derecho de defender a su clienta, no, no puedo añadir más. Y yo no digo nada, lo dicen los jueces españoles. Però en relació amb això, sobre dubtar de l'estat de dret,
sembla que implica que no hauríem de tenir, per exemple, la llei de drets humans europea o el Tribunal de Drets Humans, perquè dius que tots els països de la Unió Europea tenen raó. Doncs no, no és així. De fet, a Anglaterra han estat deportant a gent que portava temps visquent 40, 50 anys visquent allà, i el govern de la Theresa May n'era responsable, i hem hagut de recórrer al Tribunal de Drets Humans per mostrar que ho havien fet malament. I pel que fa al govern espanyol, què passa? Si el govern espanyol diu que és legítim, tot i així segueix donant diners a institucions franquistes. Per a mi, Franco era terrorista, un terrorista d'estat, que va participar en l'assassinat de gent, i hi ha molta gent que així ho pensa, però clar, el govern espanyol pot dir que era legal, i hi ha d'altres, com jo i d'altres, que direm que és il·legal i que és il·lícit. I per a mi una qüestió és que un país digui que és legal o es tracta d'una justícia més superior, i això és una qüestió de justícia natural, de les normes internacionals, Nacions Unides i de la Unió Europea, que són més importants que el que el govern espanyol digui. I com pots dir que s'han de recórrer als procediments legals i jurídics habituals? Si mai no es permetrà votar la independència, llavors com has de dir que això és legal, si no dones el dret? Hay un señor que se llamaba Ibarreche, que fue al Congreso de los Diputados, pero bueno, y que diga lo de las subvenciones de Franco, pero pues eso es que... Avancem, sisplau, Laia, sisplau. Recupero el fil de la pregunta que feia la Neus, no? Sobre si és un estat de dret, no? Que vostè ho ha circumscrit, ha posat en qüestió amb el, no? que es garanteixin els drets a l'estat espanyol, circumscrit a Catalunya. No? Però ara ens trobem, per exemple, que aquest dilluns s'acaba el termini d'entrada a presó d'un cantant de rap, que es diu Valtònic. Ens trobem que hi ha tot un grup d'altres cantants que també estan, tenen l'amenaça d'entrar a presó. Ens trobem que hi ha un tuitaire basc que ja està a presó complint un any de presó. Ens trobem en moltes altres situacions i d'altres de fa temps, no? Fins i tot això que parlàvem de l'acostament dels presos en el cas basc, per exemple, en altres situacions també en què es podria dir que a l'estat espanyol s'han traspassat algunes línies vermelles del que entenem per estat de dret des del propi estat. No sé com ho veu, això. Sí, estic d'acord amb el que deies. És horrorós que en una democràcia europea, i abans parlaves del cas de les Rambles, i com vaig dir jo llavors, aquests terroristes detesten el que per a mi Barcelona va representar aquell dia, que era l'amor per la música, la llibertat per expressar-se, la manera de vestir-se, de viure, de parlar, de ballar, totes aquestes qüestions. Que un govern emprengui accions contra algú que utilitza el rap, o la poesia, o la música, això passa a les dictadures, això passa en el feixisme. Tancar algú durant 3 anys i mig és una desgràcia, és una vergonya, i tota Espanya s'hi hauria de posar en contra i dir que no ho accepten, i que és inacceptable, perquè se suposa que el Franco estava mort, se suposa que no hauria de ser el seu fantasma dirigint les coses. Per tant, a partir d'això, crec que està malament. També, en segon lloc, crec que cada cop veig més i més casos, perquè també hi ha més interès en el que passa ara a Espanya, i vaig veure a les notícies d'una senyora gran que li van trencar el braç, i van dir que era responsable ella de que se li trenqués el braç perquè estava fugint de la policia. No el fet que t'estigui perseguint un Robocop amb una porra. I tothom ho va veure. I tot i així, no he vist encara cap polític espanyol, ni cap jutge espanyol, ni el senyor d'aquí, que condemni la violència d'aquesta gent que estaven armats fins les dents i que van fer el que van voler i cantant cançons franquistes. Ho vam veure i ho vam sentir. I tot i així no hem vist resposta a això. Això és una cosa que no és democràcia, no és l'estat de dret. És un abús de l'estat de dret, i m'entristeix perquè no crec que el poble espanyol vulgui que passi això, perquè hi ha molta gent a Espanya que està en contra del que va passar al passat i que esperaven que estigués enterrat per sempre. Per exemple, a Glasgow, a Escòcia, hi ha una tradició
sobre les brigades internacionals, de centenars de persones que van marxar d'Escòcia als anys 30 i van venir a Espanya a lluitar contra el Franco i que van combatre i morir per les seves idees, per la llibertat d'expressió, de democràcia. Però, per algun motiu, sembla que això ja no s'aplica. Per què no? Per què no veiem més veus dins del Parlament espanyol i d'aquests partits polítics que parlen de drets humans i que d'una manera sembla que això no ho escolten en el cas de Catalunya? Aquestes persones, ja siguin en el cas de rapers o d'aquesta persona qui perseguia la policia i que va acabar amb el braç trencat, sigui el que sigui, haurien de rebre un suport públic de la gent d'Espanya i del govern, dels polítics, i haurien de demanar justícia. I si no ho fan, llavors és una desgràcia pel seu país, per la idea de justícia. És una desgràcia per la policia i un retorn al passat. No hi ha altra explicació. Ah, senyor Nguart, l'han escollit millor advocat d'Escòcia del 2017. Com es fa per ser el millor advocat? Suposo que, en aquest sentit, la qüestió ve de la gent a qui represento. Jo em vaig fer advocat perquè el 1991, quan era estudiant, estava en una campanya antiracista i llavors vaig veure la brutalitat de la policia, em va perseguir la policia, estàvem organitzant una manifestació, em van perseguir fins a un carreró fosc a prop de la universitat i em van atacar i em van tirar al terra, em van trencar diverses dents i em van donar patades a l'estómac i després, aixecat, tenia 21 anys, molta por, les dents trencades, i els vaig preguntar. Això, em van dir, això és el que els hi passa a la gent negra quan té la boca massa grossa. I de fet, es van aprendre dues lliçons. Llavors, que la meva veu ha anat creixent, que tinc cada cop la boca més grossa en aquest sentit, i una segona lliçó és que la llibertat de justícia hi has de lluitar, no et ve entregada perquè sí. I amb el pas del temps vaig decidir que em faria advocat, i amb el pas del temps he representat a moltes famílies, a moltes persones, que... I no és només un cas que Espanya s'equivoqui, que jo no dic que Gran Bretanya sigui fantàstic o que Escòcia sigui fantàstica. També hem presentat casos contra el govern, contra el govern escocès, contra els serveis policials, contra els britànics, i ho fem constantment per mostrar la brutalitat de la policia i per mostrar les injustícies i el fet que a vegades la gent, les famílies, es poden tenir por d'estar soles. I aquells que lluitaven tot i estar soles són els que m'han donat a mi confiança. Han dit que sóc un advocat que faig campanya, però la meva força ve de tota aquella gent amb qui he estat al costat. Són persones que a vegades els hi van matar els fills i llavors han estat anys i anys buscant justícia fins que l'han trobada. I són ells qui m'han donat l'honor d'ajudar-los i ara estic ajudant a la Clara Ponsatí. És tot un honor, perquè em sembla una qüestió honrosa que ajudar algú com ella. Potser és un d'aquests dels motius perquè ha estat guardonat com el millor advocat d'Escòcia. Vostè és del Barça, està content amb el doblet, la Lliga i la Copa del Rei? Yes, I do. Sí, és clar. Yes, I do. I think on the first I think everybody noticed on the first time tothom va veure la primera vegada que divendres, per exemple, quan ho va saber com estava, es van posar en contacte amb mi el dissabte i el tenia jo el diumenge que, quan sabia que havia de venir aquí, que em demanava que vingués aquí per veure el Camp Nou. I vaig comprar unes samarretes i dic, potser algun dia les posaré. I llavors molta gent va veure, ah sí, però si està portant una corbata del Barça. Sí, sí, sí. És un, sembla un gran equip, és una gran tradició, una gran tradició històrica també, de la lluita contra el feixisme, contra el franquisme i del que va passar durant la dècada dels 30. Per tant, és una cosa que la gent de Catalunya i la gent de Barcelona es pot enorgullir, però també arreu la gent se'n pot enorgullir de manera instintiva donar suport a aquest equip, perquè de fet algú li ha preguntat avui al meu fill en una botiga, perquè diu de quin equip ets? I diu, del Celtic i del Barça. Senyor Nguart, un plaer que hagi vingut aquesta nit al Preguntes Freqüents a TV3. Un honor, moltes gràcies. No, thank you so much. Thank you.
Ara fem... Gràcies. Fem una pausa i tornem de seguida.